Glamour, un aforo limitat, una festa que ens van clavar nosaltres també, com no podia ser d'una altra forma. En concret, Ferran, va anar a la mítica presentació del calendari Larios. I volen veure què és el que vam trobar. Josep, però t'has fixat, però quina festa més impressionant. És increïble, serà la festa més glamurosa que s'ha fet en els últims temps així en València. Escolta, que està ahí Estefania Luis. Vale, me quedo. Estefania. Mireu el que tinc que fer per estar al costat d'esta dona. Has vist? De Són els Cristina. tacons, són els tacons. Avui vaig un poquet de rockera rebelde. Què és lo que toco? Eres rebel tu. Un poquet. Sí? Un poquet. No sé. Francis, però quina festa més glamour? On estem? Pues molt bé, de categoria. En Nova York o en València? En València, en València. València. Però quasi podríem dir que estàvem en New York, no? Sí, sí, totalment. En esta casa justament jo vaig conèixer a Calvin Klein. Així vas conèixer a Calvin Klein. Sí, sí, sí. Mític. Sí, que com podíem tu. estar allà. Una parella de guapos, Moya i tu. Pues ell és molt guapo, la veritat és que sí. I damunt esteu molt feliços perquè està esperant un fill. Sí, estic ara gairebé de 4 mesos ja i molt contents, molt emocionats. Però quina parella de moda m'he trobat? Però, què ens coneixem? Quina festa? Jo crec que sí, de fa molts anys. Sí, saps? Només fins a les 12, fins que sonen les campanades. Estic molt de festa, vosaltres? No. Lo que se pot. Això sí, quan hi sigui bé, Lifestyle, ¿no? O sea, esto es en una casa con obras de arte, con cultura, con mucha solera. I arribat a este punt de la nit, jo crec que ja és hora de deixar el micròfon, agarrar la copa i disfrutar de la festa, que promet. Sí, no? I no haver anat, jo que tenia el partit del València ahí en el calendari marcat és veritat. i ara ho El lloc- veig Vos i fa llàstima. falta, Sí. Vos De hem veritat, notat una el lloc, falta. com diu Francis, era espectacular. Un loft de 500 metres quadrats, propietat de Francisco Reyer, un prestigiós arquitecte d'ací de València, vistes al riu i a les Vista Torres i les de Torres de Serrans, Serrans, que es una veien des de la il·luminació terrassa. esplèndida, un ambient, una atmosfera espectacular, tot en blau, com demanava la direcció artística, que molt bé ha eixit Carlos Perdona, Josep, Serantes però de Global Infera. mireu a Laura Grande, que Mira, va triomfar. Laura, Va que ser grande un èxit, Laura, que la grande, porta. amb eixe vestit curtet, però que, Mini, vamos, va mini. triomfar. Bueno, Va ser Laura una de les més estava admirades de la festa, Laura. estupenda. Mira, Alejandro Sáez de la Torre, el diseñador, en Amalia Riestra, la jefa del backstage de Semana de la Moda. O sigui, tot el món de la moda de València, Valentín Herraiz, el prestigiós modisto, president del Col·legi Major de Sastres i Modistos, Francis, que ja l'han vist. I que m'estava comentant ahir. Francis que ahir va conèixer el mític Calvin Klein. Sí, i a Christopher Macos, que també va moltíssima dormir gent ahir quan va important, vindre sí, a esa exposar casa ha viscut moltíssim. a l'IBAM. Menos mal que va guanyar el València, perquè si no ara m'estaria tirant dels Clar, perquè eres Benedit, no haver no? anat jo a la presentació Bueno, del però va calendari. guanyar també pels Lourdes fels, Coterón, que Òscar? és la valenciana M'encanta. millor, Vedrana Drubik, la model internacional, Lourdes Coterón, Sara D'Antonio. Vedrana, li diuen? Drubik. És un home d'idiomes. Lourdes feu la millor model de la passarel·la Cibeles en l'anterior edició. Però la vau descobrir en la Setmana de Però la la Moda vam sí, de descobrir així València. en la Setmana de la Moda. Hem vist a Cristina Warner, estava Paula Sol, Paula Dolcer, Rosa del Toro, tot grans models que passarem per allí, José Lliçó, Javier Chapa... Bueno, és a dir, que vos ho Patricia passareu Ruiz, que estava en gran, Patricia no, Ruiz, Josep i gent Ferran? Molt guapa, Perdona, molt Vos ho guapa. passareu en gran. Jo m'has passat en gran. A les portes d'anar no vaig poder anar per motius familiars, però Josep ja l'ha dit que la pròxima em convido, l'esgarraré senceret. El dissenyador realment era, la llista era interminable, començant pel propi Francis i acabant per el mismíssim Àlex Vidal, tant pare com a fill, ja que el fill és el protagonista del calendari del mes de juny, concretament. És un tratge d'Àlex Vidal Júnior per la firma Àlex Vidal amb la model Carmen Jordà i amb la fotògrafa valenciana també que d'alguna manera no viu així, no està així, que ha sigut una exmodel. Mira, ahí està Laura ara en estos moments, també l'han Molta vista. gent, Josep, Moltíssima gent, però moltíssima Ferran gent. no va deixar Maria de José banda Claramunt, la Sílvia Peña, carxofeta, moltíssima gent. La va agafar i va continuar buscant personal que siguera susceptible de fer entrevista. I tant que va trobar a persones importants. La cara probablement més guapa que ha aparegut també, protagonista del calendari, Estefania Luis, que es va apropar a Ferran i va obrir el seu cor. Va parlar de la seva família, dels amors, de la tràgica mort del seu germà Sergio. Com diem, es va sincerar al costat de Ferran i això és el que ens va contar. Bueno, Estefania Luis, una chica de moda.
Muchas gracias, hola, ¿qué tal? Sigo trabajando en la moda y luego también en la hostelería, he montado mi propio restaurante. ¿Qué te parece esta fiesta? Me parece estupenda, la casa es fabulosa. ¿Cómo lo dejaste todo por amor? ¿Cómo fue eso? Pues porque yo siempre, por amor, lo puedo sacrificar todo, ¿no? Siempre quiero seguir trabajando y evidentemente no podría estar con una persona que no le gustase lo que hago. ¿Qué da él para que Pues te vayas hasta Valladolid? Todo, mucho cariño, mucho amor y me hace reír y me hace sentirme mejor de lo que soy. Últimos años intensos, ¿no? Con alegrías, con tristezas. ¿Cómo te encuentras ahora? Bueno, pues ahí estoy, hijo, pues disfrutando de los míos y pensando mucho en el que me falta, ¿no? Cada vez que veo algo bonito y tal, pues digo, ¿y por qué él no puede verlo, no? Y porque a él le encantaba vivir la vida y es una pena que se siente en el corazón, se para un poco de llorar, en plan lágrimas, pero el corazón nunca para de llorar. Hay que seguir para adelante, ¿no? Que eso es lo que hay que hacer, ¿no? Todos estamos de paso, ¿eh? Cosas bonitas tienes en la vida, como Aroa. ¿Cómo está? ¿Cuántos años tiene ya? 3 años y medio ya. ¿Cómo la tiene? Estoy encantada de la vida, es mi princesa. Está con las princesas todo el día, que madre mía. Me tiene hasta los bollos se los tiene que comer de princesas. También le toca a un hermanito, no sé si tienes ganas. Bueno, pues ahí yo creo que sí, vamos, yo creo que dentro de poquito ya veremos a ver qué pasa. Y además, Estefanía, te veo guapísima y me alegro mucho que estés feliz y estupenda. Pues muchas gracias. Muchísimas gracias. Tú también estás muy guapo, ¿eh? Ferran, Bueno, que Ferran. mona, Dos coses que te volia preguntar. M'encanta, Una, chica, que jo l'havem conteste, si vist puc. molt guapa, molt... Sí. Molt feliç d'estar així, molt còmoda, no? En la festa Molt estava còmoda, com en estava molt casa, còmoda. això que n'hi ha gent normalment, No, que de gent veres que d'estar estava VIP que ve, impressionada, Estefania. i és un poc de parar. A Estefania la dic molt còmoda, però en el moment que li preguntes pel seu germà, que va morir fa un temps, Sí. li baixa completament el to Li baixa completament el to perquè i afecta és una un cosa que poc. li ha marcat, ja ha passat més d'un any, ella està, bueno, hem vist una dona que està enamoradíssima del seu home, per això ho ha deixat tot i s'ha anat a Valladolid, està encantada en la seva filla Aroa, de fet ens ha comentat que després d'estiu vol intentar tornar a ser mare, que té moltíssimes ganes, però quan li parles de Sergio, el mític exjugador del Real Madrid, que com sabem va morir de càncer fa uns anys, va ser un col molt dur per a tota la família, per a Paquita, per a Clifford Luik, realment sí que li pega el to baixó, se'n recorda molt d'ell, els ulls li brillen, normal. A mi m'ha encantat aquesta frase que ha dit, no? De que a voltes les llàgrimes ja no ixen, però que el cor no deixa mai el cor de continua plorar. plorant. Me diu que tots els dies se'n recorda d'ell, que li pareix molt injust veure aquestes coses tan boniques, aquestes festes, les coses, els detalls més mínims de la vida que ha viu tots els dies i que se'n recorda, diu que injust que el meu germà tan jove, perquè era una persona molt jove, va faltar. Està molt conscienciada en el càncer, lluita activament contra ell a través d'associacions i realment ahir vas descobrir un poc el costat més humà d'Estefania Luik quan li vas preguntar per Sergio i ella amablement es va sincerar i em va contar com es trobava, però bé, que també té coses boniques, la seva filla, la seva família. Que va deixar per amor tot, que ho va deixar tot. Des d'ací anem a demanar a Josep, que és organitzador d'aquest tipus d'events, i a tots aquells que continuen fent, perquè jo crec que aquestes coses fan a València gran, la fan com a important. Jo de veres que feia temps que no veia una festa i no veia una casa tan impressionant com és el de Francisco Reyes, de l'arquitecte, que em vas quedar completament al·lucinat i vas dir, no és possible que estiguem en este lloc tan estupendo i sobretot que Francisco deixe la seva casa, que és que és un love de veres, és per a veure-lo, en obres d'art és impressionant, però deixa la casa perquè 300 persones, convidades limitadíssimes, estiguen ahí de festa, això sí, molt educades, en la copeta, però tot molt cuidat, però clar, és que és una casa que jo no deixaria. Si pots dur-te un quadre baix del braç. Van entrar en les nostres càmeres perquè vam tindre un poc d'enxufe, de dir-ho, però era una festa clandestina i em fa a mi molta gràcia una festa clandestina. És un nou concepte, on se busca avui en dia ja no se busca la promoció directa o diguem la promoció descarada, sinó se busca el concepte, l'atmosfera que fa que tu recordes una marca en qüestió o una determinada promoció en qüestió per la sensació que tu t'endús a ta casa. O sigui, com vegeu, la il·luminació era tot en blau, la marca estava dissimulada entre tots els mobles, és a dir, tu respiraves la música que d'alguna manera se té que sentir I una curiositat, només es bevia l'Arios allí? En la festa o es podien veure altres coses? No, es podia veure de tot. Però molt poquet. Una cosa, que a la pròxima festa, a veure, estiguem Josep i jo, però tots junts, és que estem així en el plató, se n'anem a la pròxima festa, Clara i Òscar. Jo no fallaré. Si a mi em conviden, aniré. Hi havia molts més companys, però que no se volgueren posar davant la càmera, però que molta com el guapo de Fermín. Anava a dir-vos que canviaren de terç com els toreros, però no, perquè d'una casa tan espectacular